Entre telares presenta el Stage Sheets per a la Cort d'Honor Infantil. El Col·legi de l'Art Major de la Seda va albergar en la vesprada del dimecres 7 de desembre la presentació dels teixits d'Entre telares per als vestits que lluiran la Cort d'Honor de la Fallera Major Infantil de València 2017, Clara Maria Parejo Pérez. El primer vestit oficial del segle de neu és una tela de 140 centímetres d'ample, en fons calma, amb 12 colors incloent or voltejat en l'ornament. I el dibuix s'ha cridat Jaisa. Els colors triats per al fons han sigut blau alicante, pastís malva, maduixa, cru i verd turquesa. El coset de màniga llarga estarà confeccionat amb un teixit fals llis anomenat cala, amb els colorits de les respectives faldilles. El segon vestit que segueix els patrons del segle XVIII és un raió de 140 cm d'ample amb un disseny específic per a aquesta confecció. El dibuix es diu Nieves i els colors de fons són rosa, celeste, groc, malva, verd aigua i taronja. Pues las telas, bueno, como verás, hemos dado este año un poquito más de color en el primer traje y el segundo, pensando en lo del siglo XVIII, cómo van a ir vestidas las chiquitas, pues las telas están un poco pensadas para eso, para esos trajes que van a lucir. Yo cuando hago la combinación de colores, de las flores, siempre pienso que son niñas. Muy contentos y la verdad que nos ha salido todo perfecto.